En aquest vídeo aprendreu a crear un compte de Google Tag Manager amb etiquetes de seguiment bàsiques i a incloure el contenidor de GTM al codi del vostre web. Google Tag Manager és un gestor d'etiquetes de seguiment molt utilitzat per les empreses de màrqueting digital per administrar les etiquetes analítiques dels seus clients. Per a cada client crearem un compte diferent i dins de cada compte podrem definir un o més contenidors que correspondrien a cadascun dels webs amb necessitats analítiques diferents. Així doncs, premem el botó Crear un compte. Aquí haurem d'indicar el nom del client. Per exemple, direm la meva empresa. A continuació, indicarem el país, Espanya, i decidirem si volem compartir les dades de manera anònima amb Google i altres persones. Fet això, ja tenim la configuració del compte. Ara, crearem el primer contenidor. Aquí posaríem la URL del nostre lloc web, mysite.com, i indicarem que la plataforma de destinació és un web. I premarem Crear. Acceptarem l'acord de les condicions del servei de Google Tag Manager després d'haver-lo llegit. I ara, el primer que ens apareixerà en pantalla és el codi de seguiment que haurem d'instal·lar al nostre lloc web. Com veieu, té dues parts i és molt important, heu d'enganxar-lo a totes les pàgines del vostre lloc web. Aleshores, copiem el codi superior que haurem d'enganxar tant amunt de l'etiqueta Head com sigui possible. Anem al nostre programa de codi i aquí, just a l'inici de l'etiqueta Head, enganxarem aquesta primera part. Tornem a Google Tag Manager i ara veiem la segona part del codi. L'hem de posar immediatament després de l'etiqueta d'obertura Body. Copiem el contingut i l'enganxem just després de l'inici de l'etiqueta Body. Ja podem desar el fitxer. Podem anar al navegador on tenim oberta la nostra pàgina web, recarreguem i ara fem clic al botó dret per veure el codi font. Com veieu, el codi està correctament instal·lat, amb la seva part script i la seva part no script per a aquells navegadors que no suportin JavaScript. Tornem, doncs, a Google Tag Manager. Si, per descuit, hem tancat aquesta finestra i no hem incorporat el codi a la nostra pàgina web, el podem recuperar en qualsevol moment anant a la pestanya Administració i fent clic a Instal·la Google Tag Manager. Aquí tornarem a trobar les instruccions. Fixeu-vos que en la pàgina d'administració també podem realitzar altres accions com ara gestionar els usuaris, importar un contenidor que haguem creat per una altra pàgina web o bé exportar el contenidor per utilitzar-lo en un altre projecte. Tornem a l'àrea de treball. Podem veure que hi ha diversos entorns de treball. Ara només en tenim un, que és el per defecte. Però això implicaria que diverses empreses podrien estar treballant en entorns de treball diferents i després es podrien fusionar. En el menú lateral trobem diverses opcions. La visió general és la que estem tenint ara. Aquí el que veiem és, d'una banda, que no hem realitzat cap canvi, no hem afegit ni modificat cap element i que els nostres canvis no s'han publicat. Quan treballem amb Google Tag Manager, tenim un entorn on estem editant, afegint, fent modificacions i aquests canvis no es reflectiran al web fins que nosaltres no publiquem el contenidor. A més, comptem amb una pestanya amb les versions per consultar l'històric i els canvis que s'han anat fent al llarg del temps i quan han estat publicats. En aquest menú lateral també tenim diferents elements que formen part de Google Tag Manager, les etiquetes, els activadors i les variables.
Les carpetes i les plantilles són elements organitzatius que ens poden ajudar a gestionar millor el nostre compte. Si accedim a etiquetes, podrem crear una etiqueta nova. Les etiquetes són cadascun dels fragments de codi que permeten fer el seguiment d'una pàgina web a través de diferents plataformes. Si fem clic a Nou, ens apareixerà aquesta finestra on indicarem el nom de l'etiqueta i la seva configuració. Per exemple, el primer que farem serà incloure un codi de Google Analytics. Fem doble clic aquí i podem escriure Google Analytics. Aleshores, fem clic per triar el tipus d'etiqueta que volem incloure. Com veieu, hi ha moltes opcions. El Google Analytics antic, el Google Analytics nou, AdWords, Floodlight, Optimize, etiquetes HTML personalitzades i moltíssimes altres eines. Farem clic a incloure una de les antigues etiquetes de Google Analytics, la d'Universal Analytics. Arribats aquí, li indicarem que el tipus de seguiment és de visualització de pàgina i ara haurem d'introduir l'identificador del compte de Google Analytics. Per fer-ho, anirem a la pàgina de l'Analytics i copiarem el codi de la propietat que volem afegir. I a la configuració de Google Analytics farem clic per afegir una variable nova, on introduirem l'identificador de seguiment. Aquí li direm que la variable és el Google Analytics ID, per exemple, i aquí li enganxarem un codi de Google Analytics. Desem aquesta variable. Amb això ja podem desar la nostra primera etiqueta. Però abans li hem d'indicar quan volem que es mostri aquesta etiqueta. I aquí tenim els activadors. L'activador no és més que una condició que fa que s'activi aquesta etiqueta. Fem clic aquí i podem triar un activador. En aquest cas triarem totes les pàgines. Desem i ja tenim creada la nostra primera etiqueta. Si ara tornem a la visió general, veureu que hem afegit dos elements. Entre aquests dos elements tenim l'etiqueta de Google Analytics i la variable GAID, on hi ha el codi de seguiment de Google Analytics. Ara, el pas que ens queda perquè aquests canvis siguin efectius i la nostra pàgina web, que ja té posat el contenidor de Google Tag Manager, pugui enviar les dades de seguiment a Google Analytics a través d'aquesta etiqueta que hem afegit, cal que primer publiquem aquest contenidor. Per fer-ho, anirem en aquesta barra superior on diu Envia. Farem clic i aquí ens està demanant primer que creem una versió i la publiquem. Per tant, aquí li podem dir, per exemple, que és una primera versió i a la descripció indicar que conté únicament el codi de seguiment de Google Analytics. I ara ja podem fer clic a publicar. Podríem continuar fent canvis i afegint etiquetes. Com veieu, ara aquí tenim la versió que està publicada i aquí tenim el nostre espai per defecte on veiem que no hi ha cap canvi que estigui pendent de publicar. En aquest vídeo hem vist com donar d'alta un contenidor de Google Tag Manager, com afegir-hi etiquetes i activadors, com publicar el contenidor i, finalment, com inserir el codi de Google Tag Manager a una pàgina web.